Bona tarda. Avui la biblioteca els vol recomanar un llibre de l'autor Joan Lluís Lluís, guanyador del Premi Sant Jordi 2017 i anomenat Jo sóc aquell que va matar Franco. La història es basa en el nostre personatge, en Agustí Vilomat, un solsoní, un noi tímid, poruc, borni, programant de la llengua catalana i, es podria dir que és l'antítesis d'un heroi. Aquest noi treballa com a traductor i corrector de llengua catalana a la Barcelona de 1939. Amb l'entrada de les tropes franquistes ha de fugir de Barcelona i es refugia a la camp de refugiats d'Argelers. Quan aconsegueix fugir d'aquest camp de concentració, s'amaga en una masia de la Catalunya Nord. Allà coneixerà el seu amic Esteve, que li canviarà la vida per complet, ja que entrarà a formar part dels maquis, dels lluitadors antifranquistes de l'època, i aconseguiran el seu objectiu, que és matar i executar a Franco. Aquesta execució és possible ja que l'autor ens proposa una uconia, és a dir, fer canviar la història a partir de, i els fets reals a partir de 1940. Us ho recomano i bona lectura.